Bueno, tornem a tenir una altra recepta que és al revés, que és la filla que ho ha ensenyat a fer la mare. Farem uns musclos al vapor. Quan estiguin freds traurem una clova, fem una vinagreta amb all i julivert, ametlles i avellanes i ho cobrim a sobre. És per menjar fred. Provem a veure com queden. Posem els musclos al vapor, amb llord, llimona, pebre i conyac. Això es tapa i és perquè es facin al vapor fins que s'obrin. Però, mentrestant, podríem anar fent la vinagreta. Que posarem una mica d'oli. Ametlles, més o menys, depèn del gust de cadascú, però si no, meitat per meitat. Llavors hi poso una part de vinagre i 3 d'oli, representa que seria així. Però tot això després al final s'ha de rectificar al gust de tothom. I al final, all i julivert amb herba, però si no, si tinguéssiu allò que ja vam explicar, tenir-lo preparat a l'all i julivert, ja tot muntat a dintre un biberon, se li tira així. Jo ho tinc així perquè a mi em va més pràctic, i jo sóc molt pràctica. Tirarem pebre. Llavors aquí rectifiquem de sal i de pebre. Tornem a passar. Si la salsa quedés... Està al punt, eh? Sí, jo crec que sí. Però si us quedés que la trobeu que hi falta, l'heu de provar. Si us falta, creieu que falta ametlla, falta avellana, falta sal, això ja ho heu de rectificar al gust vostre. Podeu tirar-hi, si us voleu més lligadeta, que us posar-hi una mica més d'oli. Però això ja depèn, un moment, ja depèn de vosaltres. Ara això ho deixem així I els musclos ja estan. Ja estan. Ara hem de treure la clova. Ja estan, ja n'hi ha prou, no? Bueno, ara ja els hem separat d'una clova, ara ja els tenim tots així. Sobretot ho heu de fer que estiguin una mica més refredats, perquè si no us cremereu. Llavors, la salsa que he fet aquí, jo me la passo amb un biberon petit, perquè és molt més... Es pot fer, si vols, directament amb una cullera, un per un. Però si no amb això, si veieu, es van omplint i llavors hi podeu posar directament, ja els podeu posar a la taula, i això és un aperitiu que queda molt bé. Tant d'aperitiu com un pica-pica d'un bon dinar, fins un bon sopar. Aquí te'n falten. Perdó. Sobretot pensa que la salsa l'heu de rectificar al gust vostre, eh? Jo perquè ja li tinc bastant per la mà, però ens agrada molt el vinagre. Però espero que us agradi, que és un bon aperitiu.